Els 90 alumnes de la Facultat de Medicina de la UBIC-UCC han iniciat aquesta setmana les activitats de simulació al Centre Internacional de Simulació i Alt Rendiment Clínic, el CISARC, ubicat al campus Manresa. Els alumnes treballen els continguts de les assignatures Habilitats d'Investigació i Lectura Crítica i Estructura de Funció i Homeòstasi 1, 2 i 3 a través de la simulació de casos. El CISARC, que té les seves instal·lacions a la Clínica Universitària de la U Manresa, acollirà amb una periodicitat mensual les activitats de simulació dels estudiants de medicina durant aquest primer curs d'activitat de la facultat. La formació a través de la simulació està integrada en totes les assignatures de medicina per treballar les competències que estan relacionades amb els continguts. Durant el primer i el segon curs, el campus Manresa només acollirà les activitats de simulació. A partir del tercer, Manresa disposarà d'una unitat docent que se sumarà a la que ja funciona a Vic.